Autovia que ha d'unir Terrassa amb Sabadell, estem parlant del Vallès, que forma part d'un vell projecte viari per connectar també amb el Maresme, el Penedès, és el que es coneix històricament com el quart cinturó. En quin punt es troba ara mateix aquest projecte? Ens ho explica la Marta Carreras, perquè aquell projecte inicial dels anys 60, Marta, que evidentment havia d'unir, com explicàvem, des de Brera fins a Granollers, arribant fins al Maresme, allò ja va quedar descartat fa temps, i ara ens centrem en aquest tram, que va de Sabadell a Terrassa. Sí, és a dir, és un projecte que havia de fer una infraestructura d'uns 50 quilòmetres en total, projectada, com deia l'Ariane, des de la dècada dels anys 60, per connectar aquesta segona corona metropolitana, des del Penedès fins al Maresme, passant pel Baix Llobregat i pel Vallès. Alguns trams estan fets, però no connecten entre ells. El més gran és el que hi ha entre Granollers i Mataró, ara s'anomena C60, i hi ha dos trams més que sumen entre ells només 7 quilòmetres, que són els que estan fets, no sé si els podem assenyalar ja amb color, que són els que hi ha d'Abrera a Olesa, aquest petitíssim tram, i el que hi ha de Viladecavalls a Terrassa. Però si us fixeu, aquí queden uns 6 quilòmetres al mig de Viladecavalls a Olesa que estan en constants obres i que avancen molt a poc. Aquest recorregut, el que hi ha de Sabadell a Granollers, ja no el veuran. És a dir, aquesta forma que s'havia dissenyat ja no es veurà, perquè està descartat. El tram que ara està en el centre i en el punt de mira, justament és el de Terrassa a Sabadell, que aquí veuen, el juny passat el govern espanyol ja va expressar el compromís de pagar les obres, però deixant això sí, que el tram i el seu traçat passés a ser competència de la Generalitat. És un tram que ha generat protestes des de fa dècades amb un gran argument en contra, que és el mediambiental, i un gran argument a favor, que és descongestionar les ciutats i connectar les que són les dues capitals del Vallès Occidental. Perfecte, doncs llavors, quan parlem de la B40, és exactament aquest tram de Sabadell-Terrassa, Terrassa-Sabadell, que ningú se'ns enfadi, per favor.